Un cop repassat tot el que ha donat de si aquesta setmana, us convidem a fer un petit viatge en el temps i a traslladar-nos a l'any 1939, tot just acabada la Guerra Civil. Va ser aquell any quan es va posar en marxa la maternitat d'Elna, un centre on més de mig miler d'exiliades catalanes i espanyoles van donar a llum ajudades per la fundadora, Elisabet Eidenbenz, i les seves infermeres. La història de la maternitat s'explica a l'exposició La maternitat d'Elna, bressol de l'exili, una mostra itinerant que des del 19 de desembre es pot visitar al Museu de Gavà. En la inauguració va ser present la historiadora i autora del llibre La maternitat d'Elna, Assumpta Montellà, que va oferir als assistents una conferència i que també va parlar per les nostres càmeres. Ella ens acompanya en aquest viatge. El que es pretén és donar a conèixer a la gent del carrer una història que marxa de les parets acadèmiques, perquè és una història humana. És la història d'una dona, una heroïna, que amb només 25 anys, l'any 39, ajuda totes les dones republicanes que estan a l'exili, que estan embarassades, que viuen en unes condicions molt extremes, sense aigua, sense menjar, en els camps de mal anomenats camps de refugiats francesos, els de la plaça d'Argelers. I a partir d'aquí, doncs, aquesta noia, la Isabel, com la coneixien, la senyoreta Isabel, que és Elisabet Eidenbenz, doncs ajuden aquestes dones buscant un casalot abandonat a Elna, i en allà hi munta una mena de maternitat. Amb el dia a dia, remengant-se i anant-les a buscar i ajudant-les, ajuda doncs, justament a néixer 597 nadons. Són 597 persones que avui encara són vives gràcies a la gesta d'aquesta dona, de l'Elisabet Eidenbenz. Estructurada en dos àmbits. Primer, un àmbit més fosc, més tenebrós, que és la guerra i l'exili, quan la gent havia de marxar, que havia de marxar cap a França, gairebé mig milió de persones, i després aquella desesperança d'entrar a França amb aquella rebuda tan poc solidària en què van ser tancats en les grans platges del Rosselló francès i amb aquelles situacions tan extremes, sense aigua, sense menjar, sense assistència mèdica, veient que la gent es moria a la sorra per manca d'ajuda, no? I després l'exposició es va obrint a la claror per entrar en la zona de la maternitat d'Elna, que va ser una illa de pau enmig d'un oceà de destrucció. Aquí les dones retrobaven la seva esperança una altra vegada i sobretot la maternitat està vista com una parada d'un llarg viatge en un món d'entreguerres. Aquí la gent agafava aire i decidia què feia amb la seva vida per continuar. Bàsicament perquè és un tema de dones, la dona gairebé sempre és invisible, i la història també, no? I com que va ser buscat des d'una perspectiva més femenina, com a dona, com a mare i com a historiadora, fent la pregunta clau, no?, què passava amb les embarassades en aquests camps, doncs no sorgeix la història. A partir d'aquí, doncs, te n'adones que la dona com a figura de la nostra societat civil continua sent el pal de paller, tant en la guerra com en l'exili. I aquest cas és un cas més, no?, d'aquest oblit injustificat de les dones en la nostra història.